T'has plantejat mai quin impacte en drets humans tenen les empreses catalanes que treballen a l'exterior? Les polítiques d'acció exterior de la Generalitat promouen la seva internacionalització sense qüestionar com treballen els països on operen. El problema és que no hi ha uns mecanismes de control suficients per assegurar el compliment dels drets humans fora del territori català. Per exemple, què passa amb els drets humans de les dones? La web Alerta DH recull desenes d'investigacions que indiquen que l'activitat de grans corporacions amb vinculació a Catalunya ha tingut impactes negatius en la vida de centenars de dones. Un exemple és el cas de Puerto Buenaventura, un dels ports més importants de Colòmbia. La privatització i ampliació del port ha provocat el desplaçament de la població de la zona. Moltes dones a Puerto Buenaventura es dedicaven a una feina mil·lenària de recollida de mol·luscs. Ara, no tenen accés a la feina, estan exposades a més explotació laboral i, a més, han perdut la seva llar. Des que una empresa transnacional va arribar, han augmentat les desaparicions, els feminicidis, el racisme i la violència sexual. Un altre cas és el de El Quimbo, a Colòmbia, on una empresa hidroelèctrica va construir una presa per produir electricitat. Aquesta zona havia estat prèviament declarada Reserva Forestal Protectora de l'Amazonia i reconeguda com a zona d'alt risc sísmic. A causa de l'activitat de la companyia, la qualitat de l'aigua i l'aire s'ha deteriorat. Pobles sencers han quedat sota l'aigua i s'ha restringit l'accés al riu. Les dones veuen afectades les seves tasques productives, reproductives i comunitàries, així com la seva salut i educació. Què podem fer des de Catalunya? El Parlament debat durant els pròxims mesos l'aprovació del Centre Català d'Empreses i Drets Humans, un organisme públic independent que servirà per avaluar l'impacte sobre els drets humans de les empreses en vinculació a Catalunya. Es tracta d'una iniciativa impulsada per la societat civil organitzada. Una proposta pionera que segueix la línia de treball de Nacions Unides, on es debat la creació d'un tractat vinculant a escala mundial. Aquest centre podria, per exemple, acollir denúncies, imposar multes, investigar casos de possible vulneració i donar suport a les comunitats afectades. L'objectiu és també limitar l'accés a contractes públics i ajudes per la internacionalització. 10 grans empreses acumulen quasi la quarta part de contractes que realitzen les administracions públiques a Catalunya. D'aquestes 10, 9 han estat denunciades per la vulneració dels drets humans i de les dones. No mirem cap a una altra banda. Fem que s'aprovi la creació del Centre Català d'Empresa i Drets Humans. Entra a www.alertadh.org i signa el manifest de suport a la creació del centre. Diguem sí al centre.